L'Associació Catalana de Municipis, des de la força del municipalisme, hem començat avui unes jornades amb un tema candent, un tema latent, que preocupa i ocupa el món local, els alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores i tècnics municipals, també els cossos de seguretat, que seria tot el tema de les ocupacions. Un tema que ens preocupa i que li hem de donar un marge d'actuació i més eines i recursos al món local per a poder-ho abordar com sigui possible de forma més efectiva. Per això, buscant l'equilibri en les diferents perspectives de l'àmbit de les ocupacions, l'àmbit jurídic, amb intervencions des de la Fiscalia, l'àmbit de seguretat, amb intervencions des de les forces de seguretat, l'àmbit de les propietats i del dret a la propietat, amb representants també, o també del tema dels desnonaments, amb el que seria la representació de la plataforma d'afectats per la hipoteca, així com també dels col·legis d'advocats o de l'àmbit social, del propi àmbit social. Un aspecte, el de les ocupacions, que aborda i que s'ha d'abordar des de diferents perspectives i que buscar l'equilibri sempre és complicat. Però què passa? Per noves interpretacions de la normativa, per modificacions de la normativa i per una coordinació extrema entre l'administració local i tota la resta d'agents implicats. Més de 400 inscrits avui han participat d'aquestes jornades que continuen en un programa de ponents de luxe i que permeten que el municipalisme, com sempre, estigui candent i estigui a l'expectativa de les necessitats del propi món local. Valorar molt positivament aquesta primera jornada d'aquestes xerrades a l'entorn de les ocupacions i els ens locals. I per tant, des d'aquesta perspectiva que s'ha tractat avui del que és el dret a la propietat privada, però alhora també el dret a un habitatge digne. I per tant, aquesta visió global, des d'una diagnosi global a l'hora d'oferir també aquesta recepta que ha de ser global. I per tant, doncs, reforçar les polítiques de l'habitatge, les polítiques d'habitatge públic, la concertació també amb els sectors econòmics de la construcció i alhora també, evidentment, enfortir totes les polítiques socials al seu entorn. Però alhora també, doncs, demanar i plasmar el que han de ser les reformes legislatives que han de permetre solucions i respostes ràpides en el moment que hi ha una ocupació, doncs, que va associada a la delinqüència. Ho estem veient en molts pobles i ciutats de Catalunya i que alhora ens costa. No tenim eines ràpides per resoldre aquesta situació que es transforma en un problema de convivència. Des d'aquesta perspectiva, només dos aspectes més. Convidar a seguir la segona jornada d'aquesta temàtica que es celebrarà el proper dijous, dia 26 de novembre, i evidentment agrair a tots els participants, tant els que estan a la taula com els que ens heu seguit des dels vostres llocs de feina i via telemàtica. Moltes gràcies a tots i totes.